Com ha quedat la borsa de Nova York després de les pujades que s'han donat a Europa? És la primera qüestió que li plantegem al nostre especialista, Felip Sánchez. Molt bona nit. Bona nit, José Luis. Un dia, la veritat, estrany a Nova York, ja que d'apertura era una apertura molt potent, igual que a la borsa espanyola, una pujada d'un 5%, i no obstant, després, a poc ha anat perdent força i al final ha tancat amb una caiguda d'un 0,82%. La raó que avui els inversors preferien fer calaix, fer els guanys, treure els guanys després d'una sessió espectacular, la del dilluns, i també un dia en el que s'estenia la sensació en el parquet borsari nord-americà de que el pla de rescat encara té que ser capaç de provar la possibilitat de ser una solució per a l'economia, tant dels bancs com la de les famílies. Felipe, si a casa la inflació ens ha donat un respir, el petroli ha tingut alguna cosa a veure o molt o poc? Ha tingut prou, José Luis, ja que el petroli, el preu dels carburants estan molt directament implicats en la construcció de l'IPC, d'aquest índex que calcula les pujades del preu de la vida a Espanya. A més, és una situació curiosa. Avui el petroli està en els $74, en nivells més baix pràcticament de l'any, però també té una lectura negativa, ja que se considera que una economia en aquest moment que va cap a la recessió no va necessitar tant de carburant i per això el preu del petroli cau. Felip, una opinió sobre aquest pla de nacionalitzar, podem entrecomillar-ho, si et sembla bé, per part dels Estats Units, que d'alguna manera copia el model europeu, o britànic més concretament. Així és, José Luis. No pensava jo mai que anava a veure als Estats Units, a aquest govern que sempre ha defès el lliure mercat, nacionalitzar part de la seva banca, i això és exactament el que van a fer. En aquest pla de rescat de 700.000 milions, 250.000 van a ser per a comprar actius i capital de 9 entitats financeres molt importants als Estats Units, és a dir, una nacionalització parcial de la seva banca. I és curiós també que copien el model del Regne Unit, un model que ha dissenyat l'equip de Gordon Brown, el primer ministre, que s'ha reactivat políticament amb aquesta crisi. Bé, doncs demà més. Molt bé, gràcies, Felip. Molt bona nit. A tu.